cerveses que siguin artesanes. Volem les cerveses que siguin artesanes. Volem sempre que les cerveses siguin artesanes. Sí. Està sonant bé? No. Xavals, Sant Roc. Sant Roc. El cervell, Sant Roc. Ens agraden més les cerveses artesanes. Sant Roc. Això. M'està influenciant des de lluny. Sant Roc. I poc. Poca llum. H. Xup. Espectacle. H. Xup. Espectacle. H. Xup. Espectacle. H. Xup. Espectacle. Vora d'un pou Al seu una foguera. doneu 50 Voltes per un camp. torneu a La ciutat. compreu un Ram. I el deixareu damunt una nevera. Tragineu botes ran mateix del mar amb trenes de cabell a les sabates. Després feu De cambrer amb dues safates i penseu força cartes a l'atzar. Tot seguit enceneu una bengala. i visiteu, Una exposició. feu rodolins I amb el nas de cartó que us han posat passant sota una escala. Torneu sols a la fira i mireu drets com els burgesos van els cavallets. han Sa. han Bro. sa Can. Bro. Can. An. Bro. Sa. sa Bro. An. Sa. Bro. Sa. Bro. Sa. Sa. Vinga, cervesa artesana, que no falti mai. Cervesa artesana, que no falti mai. Vaig a beure aigua. És que no me'n queda, estic fent crits. relliscant com per cantonades una mica rodones. El roc Quan ben bé no se sap si s'escau caminar per aquí o per allà, van decidir no posar nom a res. Perquè no hi havia senyals ni de trànsit. i és que en qualsevol moment te podia caure el test al cap. I en qualsevol moment et podien fer sant. I en qualsevol moment et queia la multa beatificada. I en qualsevol moment al cap et caia el test. Res, que la cruïlla no la vaig agafar bé. I naixien cervells. Rotondes espesses. Altres direccions, Sorolls de motors. Com de 4 cantonades inverses. motivacions perfectes, Només rocs, acumulant rocs. Gripaus, Ben perduts anàvem. Rocs, Desastre. acumulant Gripats. rocs. desastre, Paraules com rocs. Rots. Res. una multa. Llavors, per orientar-nos, per buscar orientació, què mirem? El diccionari, l'enciclopèdia, on es busca això? El mirall, el llibre, Un guia. el vidre, El descàrrec suficient per entendre que el cel, el sol, Soc insolvent, soc inepte. solament. sur la table, Analfabeta, inintel·ligent. Feta. Roca roda. Formatge feta. No he fet mai la declaració de renta. l'has ben feta.
T'està tornant. No es renta. Quanta femta. Puja el cotxe a tota velocitat. Que fort. Puja i torna a entrar. Puja i torna a entrar. Cobra tot en diner brut. Puja i torna a entrar. Puja i torna a entrar. Clar que sí. Diner C. Puja i torna a entrar. Què és? No cobra. CB. Formatge feta. CBD. Què és una rentadora? Encara no he cobrat. No he passat per caixa. M'estan centrifugant els nervis. Trituro les mans que guarden diners. Tot et torna a sentir. Passa-te-la pel mini-pimer. I què fem després? Una Com ho posem? A quin voltereta. plat? Després passin per caixa. Una voltereta. Després passin per Tot caixa. centrifugat. Una rotundesa. Clar, Renda. net, D'on surten dues camins. preciós Dos camins. i suavitzants. On porten? El primer? Cap amunt, ben amunt, més enllà del riu, del sol, que riu sota el niu, sota el pont, sota el cel, sota el sol, sol, i a les dues vegades que ens aguanta tots plegats, pesats que som. Dins d'un bosc se senten enmig de moltes branques, molts sols, pius i cucs. És la vida animal que llampagueja. I l'altre camí dedueixo que porta avall, molt avall, sota dels rocs, avall amunt no sé on, però em sembla que sota de la mà hi ha un ungle que no té dit on agafar-se i per això rasca el cel que m'embruta els palmells. I està ple per dins de maquinàries infinites petites treballant entre elles que no es veuen ni s'entenen, microbiologies, maquinàries estranyes que estan fabricant la ungla aquesta que t'està rascant el cel, que se t'ha vessat pels marges i ara estàs aquí escampant-te com si no hi hagués res més que això que no hi ha. I com que tenen grans petits, molt grans, petitíssims, minúsculs engranatges que quasi no tenen ni dents, perquè no fan falta dents a unes dimensions tan petites en el qual no es pot mastegar res perquè no hi ha aliment disponible per uns éssers tan absolutament I microscòpics. és que tenim pestanyes a la boca i tens als ulls. Estem molt aferrats a les pestanyes de la boca. És el regne vegetal, ple de mandra, la mandra tranquil·la que deia la Raquel, la mandra vegetal clorofílica, plena de cloroplasts i plastes i parets emblanquinades i parets plenes de taques d'humitats que semblen vaques. Jo només veig vaques a les taques d'humitats de les parets. Semblen crostes aquestes taques d'humitat a les parets tan tortes. Em llevo cada dia i les miro fit a fit perquè tenen ulls aquestes crostes. Estan tan obertes que gairebé hi veig ulls, gairebé hi veig boques i els hi dono de menjar. Una mica de colacau, amb cullereta, pam, crosta dins. Tots són ulls que Ja no puc seguir el ball. Tots són ulls que t'enregistren. Tots són ulls que t'enregistren. Ja no puc seguir el fil perquè com que estava fent pues no sentia el que deia el Guim. Tots són ulls que t'enregistren. No puc seguir cap M'està crostant. Surta dels camins enfilats. Filets. Una cervesa artesana! Sant Roc, xiu, xiu, poc, poc. Vinga, va, anem molt bé. Que sortim fatal. Un robac que està dedicat a tots aquells moments que fem les coses sense saber per què l'estem fent. O sigui, vull dir que com l'automatia. L'autoria de les coses. Sí, que no sé per què he acabat aquí fent això. I això ho explica, perfectament. Vinga. 1, 2, 3 i... Tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, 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 que tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, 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 que tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que
una mà. Ai! Quin desastre, tot fatal. Tot ho fatal. No nosaltres, tal, Això és la mà. Què s'enfada vos? Jo no m'enfado. Què s'enfada vos? És el nou poema de la Núria, no ho sabíeu? Comença així. Els meus editors estan davant, vigileu, rigueu molt. On anem ara? Anem aquí? A la Ribereta. Anem amb en Joan Puig de Fàbregas? Vinga. Super Joan Puig de Fàbregas, va per tu. Estimem el teu ésser i tota la teva construcció vital i antivital. El teu exterior, l'interior i... Buah. Bueno, més que va per tu, és que és teu, això. Això volia dir. Avui per dinar ens ha donat llengua, llavors tot el que puguem dir és Explicar-me. cosa seva. Sí. La Imma, també ha contribuït fort. Vinga. A la Ribereta guaitem L'última pedra, com la música, Que dels cercles S'estén i estrena el silenci de la... passa. potser sí, potser el cap vist per dins, és tot aigua i una onà d'així, de perfecte, No s'hauria expandit si l'espai no era també mental. Si el... cap no hagués vibrat en un, diguem-ne, limfàtica concordança amb els laments. És a dir que la... música no podria ser música en realitat si la realitat i el cap no eren absència l'un de l'altre. ermitud mútua. enyorances creuades de Ma que se cerquen. És un dir. Esclar, però té a veure amb nosaltres. Perquè, encara que només siguin paraules, i no puguem assegurar Que a la bassa s'enyori res passa que... Quan es tió de la dignitat humana La ment s'entesta assenyalar el misteri com si el misteri existís. en algun lloc amagat i molt, alt, com si l'alçada tingués a veure amb les qualitats humanes i per... L'hem de sensacions en gestos nis. i vibrem en l'estesa plana i Permetista del... color. La pregunta acaba sent si L'altra cara de l'aigua i l'altra cara de la... Nit es poden intuir i això que seria la clara demostració d'una matemàtica no planificada també voldria dir que la forma tenia a veure amb la nostra dignitat. Però tornem-hi. No sabem que hi hagi cap mà que ens estiri els cabells des de l'altra banda del cel. fet i fet, no sabem ni tan sols que hi ha Giselle, ni tenim tampoc massa clar si la memòria ens enganya o no ens Enganya amb les seves combinacions de... símbols sagrats. per què, doncs, imaginem cercles. adormits. al fons del cos, Concomitants amb els cercles de... La bassa? Més aviat, a la vista del desori de les coses, hauríem d'admetre que la memòria profunda no era... Tanta, o que no era ni tan sols memòria que en qualsevol cas no passava de ser una inquieta forma del desig o de la por. Seria com si esmentar el cel o la bassa o la forma pura fos dir-nos simple ment plens de terra que, malgrat les paraules era una pasta mineral la que ens omplia el cor. per això ara, amb les mans buides i la forma Enca
Era de la Dral Palmell. Ens aturem un moment. Considerem si la nit o la mar o el fons del cap són o no són l'amagatall de cap idea. De puresa. Si hi ha un poema li cal ni a l'uní Són amb l'uni vers. i així seguim parlant i dient amb pesos. per l'estranya força de ser tot i no ser res. Que d'altre no en... Tenim que tot plegat no es tracta sinó De conviure amb la buidor, d'exercir la llibertat. De dir ni que sigui a les palpentes i sent se forma per a vista que No se'ns acut manera de mullar d'una en una i com a dres les paraules que no s'hi guia aquesta. endavant. Quina il·lusió haver fet això. Ara havíem... A l'hora del pati. Ara hora del pati, sí, estem... Hem sortit de classe, i no sabem què fer, o sí. més o menys. No sé si sabíem què fer o si fèiem veure que no sabíem què fer per poder-nos És entretenir. que hi ha una velocitat lenta. És que feia massa vent. És que no teníem entrepà, això segur. No servia de res. Només teníem l'entre, però el pa no. Llavors on tot posàvem l'entre? El fiambre l'havia encapsulat jo. Tot era... El cel de melmelada. El cel de melmelada i tu eres la torrada. El cel de melmelada i tu eres la torrada. Emparedat. El cel de melmelada. Cals viva. Tot era. Tot cals viva. Tot era. Rascant. Emparedat i emparedat. Tot era. Mort i mort. Tot era. Cos i cos. Un cop vaig anar tot era a l'autobús 26 I què va passar? que hi havia un bar tancat, un bar obert i un bar blau. Que llavors em vaig despistar. Ah, carai! Tot és. Guaita tu! Tot és. Diu tot que es és. va despistar. Tot és. Que era un Tot bar és. tot blau i que es Tot va és. despistar. Tot és. I tu on Tot eres? I tu Tot què és. hi eres? No estem dient Tot és. res, hauríem Què de... feies? Tot és. No està passant res. No Estàs així? Estàs així? No està passant res. Estàs així? No estem dient res. Estàs així? Som com el bocata. Que no estem dient res. Que fa bocata. Que no està passant res. Som com la part que no alimenta. Som com la part que no té nutrients. Que som passant el seu davant, que no serveix. Que està passant No, després de 15 cerveses que no vaig veus res, que no hi ha res, que està tot buit. Però tampoc sé si ja estan dient gaires coses. Potser queixes. Ho aparenten. I Giravolt, rodona. Potser S'omplen la boca. S'omplen la boca. No està passant I Giravolt, tenir Giravolt, massa moltes frases. Si eliminéssim les repeticions, això durava un segon, Un segon etern. un segon darrere del tercer. És que les idees van després dels segons, dels minuts i de les hores. Que vam deixar d'entendre. Les últimes Van ràpid, van ser els minuts. Filadissa de l'eure I els segons resoldre la van anar darrere. Van ràpid, també. Anava tard. A 3 quilòmetres per quilòmetre, com a Tot feia mínim. tard. És increïble. fenomenal. Sentir tot Fa mal. és pràctic, Fenomenal. fa viure, Udiol fenomenal. ajuda, Oriol, fenomenal. Què fa? Què fa? Ens mosseguem Què els està fent? llavis. Però què estan fent? Savis. S'han A menjat una vegades. pastilla. Aquesta és la sensació que tens quan agafes aquest nou bus express El 26. que connecta Glòries amb Francesc llengua Macià. I pèsols. I llengües. I... Resulta que la cosa ha començat així. Avui en dejú m'he menjat llengua amb pèsols. L'energia que puc arribar a copsar
de totes nosaltres és la mateixa que puc arribar a mostrar. Llengua amb pèsols. Entre tu i tu, Entre tant, Tot era. m'he fotut Tot era. entre tu i tu, Tot era. una picant. entre tu i tu, Tot era. I què t'ha passat? Molt plena. Tot era. I m'he fotut molt agressiva. Fa anys que no menjava tant. I vinga. entre tu i tu, Què ha passat? Tot era. entre tu i tu, Què ha passat, Núria? Què ha passat? Menjo molt. entre tu i tu, La morbidesa és un grau i en poesia encara entre tu i tu, Tot era. Pèsols. Suma. Tot era. Pèsols. princesa, cosins, I el Cèsar. princesa, Pèsol. I el Cèsar. El pèsol. princesa, I el Cèsar. cosins, el punt pèsol, Oriola. el punt, Pèsol ve de pes. De gamba. princesa, Pet. cosins, D'en Quim Valls. notes, Gràcies. La nota d'en Victòria dels Àngels, Pedra Regarú. que es va fotre una pastilla i va començar a cantar òpera com si fos la poeta. Ah, no, això no és òpera. Va deixar la biologia. capitán, estamos Sí, no m'ho va perdonar mai. Estamos perdiendo el súbito. Ah, Bueno, a veure, el primer que es llenci vol dir que no és el capità. Podem començar a llançar-nos fora d'aquesta història i a veure l'últim que queda. El primer que surt del vaixell, el primer que surt del vaixell qui és? Va, vinga, el menys important. Vinga, les mujeres. 1, 2, 3 i 4. jo no he entès. Què diu? Va, los niños, va, diu. Va, ja em quedo jo, hòstia, bueno, a veure, què voleu que us expliqui? Doncs, tot era. Però després vaig tornar de tot era, I ja està. El capitán no es el capitán, deia en Lizano. El capitán es el mar. També deia que mierdo. Vull dir, per si teniu altres conceptes així per la nit. Que me creo en la poesía y en la mierda, ¿no? Eso. Sí. Los Vivir, vieres, morir, ara que que- mierdo. Aquesta llum fa més ombra que llum, també. Sí, La llum que feia ombra. és l'obscuritat del moment. Ara, Oriol, és que amb aquesta cosa que tens aquí... És la font dels nostres problemes. Ho estàs girant tot. Vinga, vale? I avança, fuig. Afanya el lent. Que l'ombra educa. Que l'ombra ensenya. Són pols i ombra. I van passant. I vas comptant-les. I vas passant, I et van comptant. Treballa resa. Que no hi ha més. lentes passant, Totes fan mal. L'última mata. Et mou la llum. t'atreveixes, A mirar-te, T'acompanya. La pietat. el cel s'explica. la glòria passa. El temps que vola. Arriba l'hora. De treure fora, Els animals. La veritat Filla del temps. ritme constant. Marco el present. se'n va i no torna. No saps el dia. Tampoc saps l'hora. Aquesta vida, En moviment És molt més tard. Del que et penses. totes se'n van. i cap no torna. Viu el moment. Diu la natura. Natura sàvia. Recorda tant. Et toca viure. L'hora que ve Mai no t'enganya. Et tocarà. et tocarà. Et tocarà. Tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Us tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Et tocarà. Et tocarà. 1, 2, 1. Mai no t'enganya l'hora que ve, et toca viure, recorda tant, natura sàvia, diu la natura, viu el moment, i cap no torna, totes se'n van, del que et penses és molt més tard, en moviment, aquesta vida, tampoc saps l'hora, no saps el dia, se'n va i no torna, marco el present, ritme constant, filla del temps, la veritat, els animals, de treure fora, arriba l'hora, el temps que vola, la glòria passa, el cel s'explica, la pietat, t'acompanya a mirar-te, t'atreveixes, et mou la llum, l'última mata, totes fan mal, lentes passant, que no hi ha més, treballa resa i et va comptant, i vas passant, i vas comptant-les, i vas passant, són pols i ombra, que l'ombra ensenya, que l'ombra educa, afanyat lent, avança, fuig! Oriol Saunera. Vinga, recueli. Una recuet.
¿Está llegando el micrófono? Prueba, los micrófonos. 1, 2, prueba, los micrófonos. Yo quiero bailar toda la noche. Baila bailando, va? Baila bailando, ve. Aquests minuts musicals de l'Oriol, El hilo musical. Yo quiero bailar toda la noche. Toda la salsa. Baila bailando, va? Cuando llega el calor... Se sent, Perdó, se sent bé? Ens agrada? Més o menys? Sí? sí. Doncs començarà la recueli. Hòstia. És maquíssima. L'estimem molt. És una tia preciosíssima, és una poeta preciosa. Està pensant, deixeu-la un moment. Tornàvem cap a casa i ens va caure la lluna al peu i ens va fer molt mal, però ningú li va dir a l'altre, i quan al dematí ens vam trobar coixejant, ningú sabia ni d'on venia ni què estava passant. La foscor de les ciutats pot ser molt perillosa quan els elements còsmics es confabulen contra teu. M'havia emborratxat una mica còsmicament i una pedra llunàtica em va fer esclatar el peu i vaig fer un petit vomet. Era un enigma aquella odissea de tornada a casa amb crosses. El boom de la pedra borratxa de lluna vomet. Simplificar. Si el cel és una cantonada blanca com feta de plomes de colom de la pau, jo diria que el mar, llavors, és tot una altra cosa que no sé interpretar gaire bé. Si hagués volgut ser ornitòleg, no ho hauria aconseguit, perquè el mar em respectava bé. L'ornitòleg es va ofegant al mar amb les seves interpretacions. Des que els ornitòlegs ja no saben nedar, les coses ja no són com eren. Volo poc sobre el mar. Simplificar. Simplifiquem. Els motius de cada una de les circumstàncies de les meves sabates, cordons i botons van ser exactament l'armari d'hivern. Vaig anar al Decathlon i em vaig firar, vaig trobar de tot i després em vaig tancar dins l'armari. Fa molt de temps que dintre de l'armari trobo botons que diuen Decathlon al revers. Anava descalç dins de l'armari fins que em vaig trobar el de la secció d'escalada i em va oferir treballar-hi. On recollons he fotut els mitjons? Simplifica. Simplifica? A poc aquell cargol va anar menjant l'enciam i després va ploure una bona estona i el cargol va eructar una mica i encara m'arriba una mica d'aquell aroma. L'eructe d'enciamada del cargol que es va fer un cop m'acompanya encara. No sabia com dir-los que m'havia fet vegetarià per culpa d'un cargol. Li vaig dir a la senyora que tenia la parada de verdures del mercat que a veure si netejava una mica millor les escaroles, que estava plena de cargols. Eructe de cargol. Simplifica. Sort que l'Oriol és una mica... Bé, doncs allà a les golfes vaig poder seguir ballant tota la nit perquè encara hi havia intacte el mateix vestit amb la que meva àvia s'havia casat amb ningú. A casa no em deixaven ballar en determinades hores del dia, però amb l'àvia m'hi portava prou bé. De nit feia molta por pujar a les golfes, sobretot si quan arribaves l'àvia t'obligava a ballar un tango. Com que ballava amb ningú i l'àvia era morta, em van ingressar. Quan la gata dorm, les rates ballen. Simplifica. Es diu Mireia.
Vers. Vers. En pu. Vers. És en pu. Vers. És en pu. Ve de... Vers. De que arriba. Uni. Di. Vers. Ni. Ve de versos. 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 Va, Vers. tornem a començar. Quan fa que hem començat? Com fa Ja que portem començar 3 tot pàgines. això? Tornem a començar. 1, 2, 3, ja. Va? Eres tu? Ara jo. Clar. Com per exemple tu? Vers ve de... Versos. Versos. Participi passat de... Verso. Verso. Que vol dir vessar. Allò vers. Vers. El vers. El vers. És per tant, Allò Vessat. passat a A través través d'una font. d'una font, que és l'ull, La boca. l'orifici que comunica el contingut d'un continent Continent. amb el seu exterior. propiciant El vessament Passament. Vers. d'allò que un cop passat és Vers. Vers. Tenim, doncs, un Univers. divers. infinitament Múltiple. Una unitat Per força única, única, la substància de la qual lluny de ser però unicitat, coherent, és diversitat. diversitat, Diversitat elevada a infinit. infinit, equació que sempre dona ja que l'infinit no admet gradació i per molt que es perdi, a través del del zero, que es perdi, sempre és encara que es perdi, l'infinit, encara que es perdi, infinit, encara que es perdi, total, finit, de versions diverses, encara que es perdi, 1 i 2, és el mateix que unitat i duitat. o diversitat. Així, equivalent La diversitat. a Infinitud de de versions de de l'u, qualsevol component qualsevol component de De la la de diversitat. la diversitat. tingui La dimensió que I tingui es trobi on es trobi, vindrà sempre de l'1. i durà imprès El mapa del recorregut que l'ha fet divin. de forma que llegit revers, o sigui, és revers, Mostrarà sempre el total vist des des de la diferència. I sí. Si la creació Ve a dir Ve a el dir, creador si vessa, vessa. es vessa a dir, és a dir, es diverteix. Així, Si Cosmos, el poeta s'ha vessat en l'únic vers, i aquest, vers, com ja he dit, és únic, Però divers, per força, ho ha hagut de fer divertint-se. partint-se. vessant-se a dir, Per tant, crear, Passar de Passar l'1 al 2, al 2, de l'únic al dir, al dir, el dir és divertir-se. tant com la creació creació és un divertimento. el creador es diverteix. Es diverteix. Sí. Cosmos s'ha divertit s'ha divertit En l'univers. El dir univers. Sí. és que la qualitat, De divers Divers és La Diversitat. la qualitat d'univers és la universitat. La universitat. i des que L'univers És divers i la universitat com un sac o una membrana. membrana comprèn la Diversitat. i no al No, contrari. El que calia era anar compendiant la diversitat dins la universitat. La diversitat dintre la universitat. sí. I sí. Cosmos. Es divertir. Envasar-se. La universitat No pot ser sinó diversió. I la creació. No, i per Fa tota assolir-la. línia perquè I per assolir-la. Cal divertir-se com ell. Cal divertir-se com ell. Com ell. prendre La creació. per aprendre a crear L'universitari
que no és altre que l'estudiós de la diversitat i el que busca la universitat a través de tot allò qualificable com a univers, és el divers, que és el divers, El divers? ha d'aprendre A Divertir-se, d'aprendre a dir. per tant. La primera assignatura universitària és el divertiment. el seu primer Objectiu: Preparar els camins de la diversió. diversió. Pau Riba. Tu arriba. Blau Riba. Ara farem de coristes. M'han deixat aquest moment intimista. Això ho tenim tot pactat ja de fa temps. Els hi vaig demanar que jo volia fer això, perquè és molt important per mi. Diu... Més complicat del món, vinga, va. Vinc de l'Índia i m'abraça i m'estima l'elefant. L'elefant. Vinc de l'Índia i m'abraça i m'estima l'elefant. L'elefant. Vinc de l'Índia i m'abraça i m'estima l'elefant. L'elefant. Quin baix, quin crac. I ara sí, hem de fer el poema fundacional. Anem a fer un poema fundacional d'una civilització que encara no ha arribat. És una civilització que es diuen los Nunos. Los Nunos és una civilització que apareixerà d'aquí 25.000 anys i creiem que la Núria és un eslabón perdido d'aquesta civilització futura. O sigui, hi ha molta gent que defineix la Núria com prehistòrica o una cosa així, com que és molt antiga, però és molt antiga d'una civilització que encara no ha arribat, que es diuen los Nunos. Per això no hi ha fòssils d'aquesta... No. I és un futur molt distòpic que ens estem començant a imaginar com serà i creiem que hem trobat el que serà el poema èpic fundacional d'aquesta civilització futura de l'any 5.000 després de Ju, que encara no sabem què és, però creiem que és així. I ara, bueno, doncs us direm aquest poema fundacional d'aquesta civilització misteriosa. Vinga. Somos los mirallos, primos de los espejos. Somos los cotelos, altramenditos ganivetos. Voy a hacerme una trucha de camarón con queso, afejeja de pernilo y te la prendes con buen vino. Oye, ¿tú vas despollado o llevas calzotetos? Ya lo has sombreado todo, ya lo has sombreado todo. Si es que ya sembramos memos. Víctor Bonet Arbolí. Hem de fer ara, Enric, do you want something with... És un poema de mala llet contra un tipus de gent que li tenia molta mania quan era petit i també una mica per reconciliar-se. I és de la onda aquesta de universitària que han dit abans. Diu la dita i diu el dit, diu la dita i diu el dit, que el dia vingui, que porti força i delit, tant com convingui. I si dius que és divertit, que s'enxeringui el tap del dull de l'esperit i l'esperit pringui, és que tens el dit petit, llamp que t'aflingui, recte amunt enrigidit, dringui aquí dringui, i tot
tota la santa nit, Vingui, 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 vingui. tot el sant vingui, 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 vingui. portaràs el sat al dit Vingui, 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 vingui. perquè sostingui Vingui, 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 vingui. que vas ben estupidit Vingui, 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 vingui. i llarg que t'aixingui. Vingui, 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 vingui. Diu la dita i diu el dit Vingui, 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 vingui. que no et menys tingui. Vingui, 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 vingui. Mal que duguis erigit Vingui, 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 vingui. el menudingui. Vingui, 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 vingui. Fet, Raquel Santamina. Ai, a veure. Ah, bueno, sí. Són igual de llargs. Són igual de curts. Ok, vale. Bueno, ara anem a fer una petita novel·leta per presentar-nos al Premi Planeta perquè anem una mica al curs de pasteta i a veure què passa. Sí, a veure. Llavors, no sé, Aprofitem a començarem a Raquel, que escriure. Raquel molt amunt, està així a punta de dia. Qui ets, l'editor, l'escriptor? Jo soc l'escriptor. Som negres. No sé. Bueno, tireu per on vulgueu, val? Però, en fi, majúscula. Va començar la pitjor nit de la meva vida. Coma. Em va entrar una pilota per la finestra. Punt. Majúscula. Quan vaig vomitar, no va ser expressament. Coma. Una mica més i arrojo sobre la pilota estranya. Punts suspensius. Que estranya era la pilota. Coma. Em refereixo al teixit, al material. Obre i tanca exclamació. Jo que em pensava que era futbolista. Fes-te una pregunta. Per què no posar-me-la a la boca i parar el vòmit? Va, ja contestarem després. Seguim. Majúscula. Després vaig seguir pensant. Punt i coma. Vaig decidir que sí, que me la posava a la boca. Punt i coma i acaba la frase aquesta. I no era la tita. 2 punts, per 2 punts. Resol l'enigma. No va funcionar. Vale, damunt vas que estriparem això i tornem a començar, eh? Vinga, va. Majúscula. No he vingut a parlar-vos de cap bola. Punt. Majúscula. Només us vull parlar del meu avi. Coma i acaba amb punts suspensius. Cada vegada que l'avi menjava pilota, se li feia un... Obre exclamació. Avi, que se'ns mors! Segueix exclamació. Ràpid, menja, que ho haurem de deixar Tanca mitges! exclamació. La pilota sempre dins, avi. Ara fem flashback, vale? Fem flashback, quan l'avi era petit. Majúscula. Quan les manduguilles li sentaven bé, Coma. Després s'animava i sortia a jugar al carrer. Obre parèntesi. Entenguem carrer com un racó del seu cervell. Coma. I tanca parèntesi. I entenguem que jugava a pilota. Majúscula. estem parlant de l'avi. Coma. Un personatge estrany, tancat en el seu cap. Coma. Superpornogràfic, coma. Ha agafat el seu paper i el meu. Ha dit, Dani, coma. Bueno, És que el meu avi... sí, anem a canviar de tema. Juguem autobiogràfics. A veure. No guanyarem mai el premi. Va, tercer intent, si no... Merda, ens presentem al premi infantil, primer que hi hagi. És personal, aquí, és personal. Majúscula. El meu avi era una... Coma. Què? No l'he entesa, era una mestra. Merda. Era una merda, però volia dir mestra. Coma. D'aquelles mestres tan antigues, Coma. Que ensenyaven fatal. Punt. Exclamació, obre i trenca-la. Quina pilota més gorda que tenia a la gola! Majúscula. D'aquesta manera no podia explicar bé. Coma. tot se'n va fer una bola. Coma. I els nens d'aquella generació... Punt al peu de pàgina. Totes les nenes i nens s'assemblaven al meu avi. La generació, coma. I no podia ningú seguir la classe, era estranyíssim. Coma. Acaba la frase. Perquè
Home, un punt, val? Que era estranyíssim, no sé què, de seguir la frase. Sí, doncs l'avi era un nen. Sempre. Molt bé. Coma. I va créixer de cop un sol dia. 2 punts. No havia jugat mai a pilota. Obre diàleg. Amb aquesta pilota del caldo puc sortir al carrer, que en realitat serà el carrer del meu cervell, i convidar a altres companys a jugar amb mi? Contesta la mama. Nen tonto, que no saps que el carrer és per sortir a jugar? Contesta l'avi, nen. Vol dir que sí. Punt. Majúscula. Caram, quina narració més perfecta! Guanyem el planeta segur! Sí. No em deixa opcions per acabar. Bueno, va, posar una cita. Queda molt bé. Posar una cita, si pot ser d'algú que hagi guanyat el Premi Planeta. Una cita. Peu de pàgina. Me gusta cuando comes pilota, porque estás como ausente. Tu? Carmen Moles. Conclusió. Majúscula. Ens agraden les pilotes. Coma. Visca les mandonguilles! Coma. Si no se'ns enganxen A la paella! Coma. Els teus peus, pilota. Coma. Sempre amb tu, Coma. T'estimem! Coma. Endavant, pilotes fora! Pilota, no et volquis mai. Oh, és perfecte. Va, un títol ara. Un títol. De 4 paraules. La Gola. Més Fonda! El presentarem al Sonrisa Vertical. Pitó. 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 El pito. De Guimbat. Es diu gomllavis. Pitó de Guimbat. Entafora't la mare per on et càpiga, bastó. I has caminat prou avui. El teu bestiar vomita l'herba quan no mires. Els teus juguen i s'estiren fins que es cansen. No comparis una vara de fusta polida amb una serp quan es posa dempeus. Entafora't la vara per on et càpiga, bastó. Ja has caminat prou avui. El teu bestiar vomita l'herba quan no mires. Els déus juguen i s'estiren fins que es cansen. No comparis una vara de fusta polida amb una serp quan es posa dempeus. Entafora't la vara per on et càpiga, pastor. De la vara a la barra. Vols venir? Amb nosaltres? Enric. Bonicat, és la teva barra. Que la saps? Bueno, és d'aquí. Aquesta està més forta. Ets fort, això no s'entén res. No s'entén, però està més fort. No em vas anar mai. Sí, que encantat, no? Tu te'n vas. Vinga, va. 1, 2, 3, ja. La invisible. La que aguanta. La que es veu. La que se I un cop de colze de mig mil·límetre fa que ja el posa
posi la barca de cul al vent, però endavant. Diu que en digui un de llarg, que és molt llarg, són 4 versos. És el poema d'Anti Ajuda. Déu i Mare Omnipotent, en ta divina xerrera no em beneeixes. Espera, que ja estic bé malament. El relator. Au. La mascletà. Cal no fer cas dels cocos. Els cocos és com un dia de la setmana que s'equivoca cada dia, perquè dimecres té una llamborda molt tot el rato maques, perquè al dematí m'equivoco sempre, perquè fot molts de peixos totes les estones a dintre la tassa del vàter, perquè les cortines són comprimides, perquè té un mur que s'ho jala tot està destruint perquè l'estima molt a l'Helena. Les ampolles estimen molt a l'Helena, les ampolles de sorra estan dient tot el rato s'ho està dient. Tota la plaça, tota l'estona s'equivoca, perquè té un ull com un coco loco. No veu res, el coco loco no veu res. És com el borni que diu la veritat tota altiva, a dintre de l'illa va menjant cocos, el coco loco, perquè s'estan tirant del temple mentre se li cau al damunt un tresor i uns quants ministres i uns quants maragdes precioses amb un caldo que no existeix. I a dintre de la casa d'aquell palau, tot ple d'illes, de saboneres, i que no se'n recordava absolutament de res, perquè tenia moltes plomes i reia molt. Hi havia un terrat amb un animal molt divertit que sortia com un ocell del paradís. Un toixó que no vol dir i no vol volar, que l'estima molt, perquè no es va fer mai. No hi ha cap colat, només hi ha un animal amb DNI, amb ADN, res de res. Perquè avui és Sant Ramon, és cesària, però no hi ha poema que es mori i que s'acabi. No s'acaba mai el poema, perquè quan hi ha crostes a dins dels embusos i a dintre de les coses bruts, perquè no s'entera de res. Jo se'n van una mica més amunt perquè el país se'ls ha fet petit, molt petitó, i no trucarem a la policia. Ja li han multat, hi ha moltes esquerdes que podem seguir, no coneixem els llocs, però hi ha molta eura que puja i s'enfila, i molts còdols, i no saben res, amb les ungles brutes, no sabem on pujar, no sabem on baixar, perquè el llac parla com un colze sagnant, com una catximba, gossa, música, caputxa, piojos, perquè els piojos tenen problemes amb el tabac, els piojos sempre tenen problemes, perquè confonen tots els motius, les conseqüències. És que la Raquel Santanera és una cosa que no s'entén, perquè la Santa Susagna s'ha de dir tot el rato que és espiritualitzant. Dir-ho tot el rato és viu. L'ull s'apaga quan hi ha una parpella que no diuen tot el rato. Segueix parlant. Diuen que segueixi parlant, perquè diu que no, que fa coses, perquè aquesta màquina té com una llengua que se l'han menjat, com la Raquel Santanera, i tot un diccionari absolutament frita d'aquí. Ordre.
Vaya globo, que dona això. Ostres, pobre Víctor, l'hem maltractat molt fort. Se sentien les veus de fora? Només la seva. També les de... Una mica tot. Digues, Lluís, digues, documenta. Per si de cas un cos aguanta el cor i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i especialista de fer la brevetat de tot gaudi real que pot ser a tot o sencer, he cuinat un ou ferrat. Fer fum. Per si de cas, un cos aguanta el cop i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i expeditiu, especialista, perdó, de fer la brevetat d'un gaudi real que pot ser abatut o sencer. He cuinat un ou ferrat. Fer fum. Per si de cas un cos aguanta el cop i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i especialista de fer la brevetat de tot gaudi real que pot ser abatut o sencer. He cuinat un ou ferrat. Tornem a repetir el poema per si algú no l'ha entès. Diu, fer fum. I fa així. Per si de cas un cos s'aguanta el cop i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i especialista de fer la brevetat de tot gaudi real que pot ser abatut o sencer. He cuinat un ou ferrat. Fer fum. Vinga, va. Rectes final, canvis de guió. Que improvisem per guió, Si no hi ha guió, la improvisació... No hi diu res aquí, Si no, sí que em foto les mans. Fos en blanco. Ara tindrem Sí. Gràcies per acompanyar-nos en aquests viatges de Tan deliri. estranys, sí. Majarades. Majarades Team. Jo tinc moltes Annes a la meva família, amb la qual cosa... Entre la... És molt canyable. Què té a veure Santa amb les Susana. majarades? És que ho vaig esperonant, tu. Som ombres bressolant a l'enteniment mentre tragines ginesteres. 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 Teres, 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 gines, gines, ment, ni ment, lanta, solanta, bres, on som? Vinga, és una altra que saltes. Vull veure que saltes. Vinga, exhibeix-te. Vinga. Els que miren a l'abisme. 1, 2, 3 i... Endins miraràs
Vas massa endins, miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins miraràs, dins miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Miraràs, miraràs, mira, miraràs. Miraràs, mira, miraràs. Miraràs, miraràs. Doncs ja està, això s'ha acabat. Ja ho tenim. Gràcies a Recuella Santanera i Gràcies al Joan per convidar-nos. Enriqueta Pitalca Moltes gràcies. i sobretot en Xavier Puig i el supergenís Poig i les supercerveses Boig. Bé, en Poig i en Boig. No? Anem a consumir, sisplau.